Parlem amb Daniel Grau i parlem del llibre El dit sobre el mapa, Joan Fuster i la descripció del territori, publicat per la Universitat de València des de la càtedra Fuster. Daniel, benvingut. Moltes gràcies. El dit sobre el mapa i parlar sobre el territori Joan Fuster d'entrada ho tenim fàcil, perquè és parlar del llibre El País Valencià. Exacte, és un treball d'investigació basat principalment en el País Valencià, però també analitza la resta d'obra de descripció del territori de Joan Fuster, allò que ell denominava tema valencià, però reduït a la part de descripció, no a la part literària, i és una anàlisi feta des de l'anàlisi del discurs, no tant des de la geografia o des de la història, des de l'anàlisi política, sinó des de l'anàlisi del discurs. La base, òbviament, és un repàs del País Valenciano, que és l'obra clau en aquest camp, però analitza diferents obres a banda d'aquesta. Diguem que és un llibre transversal des del pensament de... Exacte, sí. I de fet aquesta és la reivindicació en certa mesura. El que reivindica és que Fuster cal llegir-lo d'una manera molt més transversal, no reduint-lo en diferents apartats, que és el que s'ha fet històricament. Jo crec que amb molt bona voluntat per poder analitzar la vasta obra de Fuster s'ha anat seccionant i analitzant la poesia i altres parts, però crec que la millor manera d'aproximar-se a Fuster és aquesta transversalitat, perquè Fuster realment sempre és Fuster, encara que escriga en català o en espanyol, independentment de la llengua que utilitze, independentment de la funcionalitat, perquè tot el que hi ha sí són obres d'encàrrec, totes les obres que publica sobre descripció del territori les fa d'encàrrec, cobra per fer-les, és a dir, ell era un jornaler de l'escriptura, com ell mateix es definia, i propane lucrando feia molta literatura, publicava molta cosa, i realment sempre trobes Fuster. En tots aquests llibres el Fuster assagista està present, i un poc és la reivindicació i la tesi que hi ha darrere de l'anàlisi del llibre. Un llibre que va ser molt polèmic en el moment que es va publicar, en l'any 62, per Editorial Destino, però ara fas la pregunta. Realment va ser polèmic, però se va llegir? Eixa polèmica estava fonamentada en la lectura del llibre? Aquesta part jo no l'analitzo, perquè això s'ha analitzat hi ha hagut altra gent, hi ha hagut tesis doctorals fins i tot respecte a això. Però jo crec que realment el País Valencià no es llegeix molt poc, en aquella època i ara també. Si mirem qui és Fuster ara, segurament el 90-95% de gent pensa que Fuster és nosaltres valencians. Si anarem per la Fira del Llibre i preguntarem per Fuster, el dirien nosaltres valencians. La polèmica que provoca el País Valenciano segurament és una qüestió d'enveges. Té més a veure amb el fet que és Fuster qui escriu el País Valenciano i no José Bonbuena o altra gent. Destino li encarrega el llibre a un jovenet de 36-37 anys que és Fuster en aquell moment i no altres patums de la literatura valenciana. Però realment, si llegeixes el llibre, pots entendre fins i tot la polèmica. El que passa és que jo crec que la polèmica es va crear fins i tot sense haver-lo llegit. Però la introducció general, que és la primera part del llibre, és molt nosaltres valencians. És a dir, jo crec que en el llibre que ho arribi a dir que la introducció de nosaltres, del País Valenciano, és l'alter ego de nosaltres valencians, però redactat d'una manera molt més amena, més literària. El País Valenciano és un llibre molt literari, nosaltres valencians un llibre més programàtic, amb un to diferent, però des del punt de vista d'anàlisi política, el que hi ha darrere del País Valencià i el que hi ha darrere de nosaltres valencians és el mateix. El Fuster sempre és Fuster i mai no s'amaga. Ara bé, si la pregunta és si el rebombori que va armar el País Valencià era real, jo crec que el llibre no s'havia llegit. És a dir, s'hauria pogut armar si s'hagués llegit, però es va armar sense haver-se llegit, com realment. Com llibres de Fuster. Com moltes vegades com passa. Tornem al territori, tornem a aquesta descripció del territori que fa en el País Valencià. És una descripció acurada, estem parlant d'una perspectiva de 1217 i estem parlant d'un llibre publicat en 1962, el que vol dir que el treball de camp i les descripcions se varen fer als començaments dels anys 60. Són molt acurades aquestes descripcions. Fuster va fer treball de camp? Fuster va fer treball de camp, segur, perquè va fer viatges, però realment el País Valenciano, jo crec que la gran gràcia que té és que avui es pot llegir justament pel no treball de camp que va fer, sinó pel treball literari que va fer al voltant del País Valencià. Incorpora molts autors que ja han escrit
sobre el País Valencià abans, Azorín, Gabriel Miró, Blasco Ibáñez, moltíssima gent està allà, i sí que hi ha una descripció, però si llegeixes el País Valencià buscant fer un recorregut, fer un itinerari llibre en mà, doncs no és una guia a l'ús, òbviament. És una guia literària. I de fer la col·lecció Guies d'Espanya realment tenen guies literàries. I aquell és el gran valor que té avui. Avui es pot llegir una guia turística del 1962 i la pots gaudir. Si hagués fet una guia turística d'aquella de descripció estricta, doncs aquell País Valencià ja no el trobaries, òbviament. La gran reivindicació és que el llibre encara es pot llegir, el País Valenciano, en la versió catalana o en la versió espanyola, perquè el llibre després es va traduir per incorporar-lo a l'obra completa, i es pot llegir justament per això, perquè pots resseguir el viatge amb el dit, sobre el mapa, per això hem posat aquest títol, perquè realment és un llibre molt atractiu en aquest sentit, i avui, en el segle XXI, passats 55 anys, el llibre encara es pot llegir. Poden trobar tot el fuster. Exacte, pots trobar tot el fuster en un llibre realment poc conegut, el llibre no es va reeditar mai, està editat també en català, però en espanyol no es va reeditar, i pots tornar-lo a llegir i pots veure un País Valencià d'una altra època, però el fuster és el mateix que arriba fins a l'any 92. Un llibre des de la heterodoxia, com era fuster. Sí, òbviament, és un llibre molt, molt heterodox, molt divertit, molt irònic, que es burla un poc de tot, de baix de la festa, però realment molt, molt atractiu i molt literari. És el que no esperes en una guia turística. En una guia turística esperes que et descriguin les coses d'una altra manera, i és un llibre molt amè, molt fuster, molt assagista, amb una càrrega literària possiblement més potent que la que trobes en altres llibres possiblement més coneguts, o com el cas de nosaltres els valencians. El dia sobre el mapa, Joan Fuster i la descripció del territori, Daniel Grau, ha estat un plaer parlar amb tu, portar a Fuster a la Fira del Llibre en un any, en una edició de la Fira del Llibre tan significativa com és el 25 aniversari del traspàs de Joan Fuster. Gràcies. Un plaer, molt d'èxit en el llibre, i sobretot recomanem que se'n llisca Fuster. Exacte, de fet crec que l'important, òbviament, és llegir aquest llibre, a mi m'interessaria, però l'important és llegir El País Valenciano, gairebé més que llegir el llibre. És un bon petrell. Una bona invitació a llegir El País Valenciano i llegir el disc. Exacte. Un plaer. Moltes gràcies.